Hola a tothom! En aquest vídeo tutorial veurem ja com començar a treballar i organitzar el nostre Classroom. El primer que farem serà accedir al nostre Classroom i adreçar-nos a la secció de treball de classe. Com podeu veure, aquí no hi ha res en aquests moments. I mitjançant l'opció de crear tindrem opcions de generar tasques, preguntes, generar materials, reutilització de publicacions o crear temes. Ens fixarem ara justament en aquesta secció de com generar aquests temes. Els temes ens ajudaran a generar seccions dintre del nostre Classroom. Per exemple, si li donem clic i posem teoria, veureu que tenim aquesta secció. Fixeu-vos que ja apareix aquesta opció de replegar-ho tot, d'acord? Per quan tinguem molts materials dintre de cada secció. Ara mateix el que farem serà generar un nou tema i podem posar, per exemple, pràctiques. I l'afegim. Com podeu veure, l'últim tema es genera el primer, però nosaltres podem moure aquests temes com vulguem. Podem utilitzar el mateix ratoler, fent clic i movent cap a dalt, o el que podem fer és accedir als tres botonets que hi ha i podem pujar-lo cap a dalt, com nosaltres vulguem, o, si està en una posició superior, baixar-ho. A partir d'aquí, aquests temes queden disponibles i podrem amagar-los completament, fent que la visió sigui molt més fàcil. Una altra de les novetats de Classroom és que ha desaparegut el menú de l'esquerra de navegació i ha aparegut aquest filtre. Això ens permet, per exemple, que de tots els temes disponibles podem seleccionar que només volem veure el tema de les pràctiques i, per tant, només veuríem aquesta secció. Que volem veure tots els temes? Doncs els tornem a posar. Podem replegar-ho tot o desplegar-ho tot. Això a voluntat. Gràcies a això ens permetrà tenir millor organitzat el nostre Google Classroom. Això és tot. Fins la propera.